El periodista i escriptor letó Otto Ozols recorre a peu la Via Catalana. Una de les darreres etapes ha estat Figueres, on ha estat rebut per membres de l'Assemblea Nacional Catalana, l'ANC. El camí d'Otto Ozols va començar al Canal 4 d'abril i el tanca al Portús aquest divendres 22. En aquest trajecte ha après unes quantes paraules i expressions en català. Okay, I'm starting with a bon dia, bona tarda, bona nit. Moltes gràcies. Molt ben. Some of Catalan men teach me molt ben, collonut. Of course, bon profit, adeo, vigila. But the words which I learned before I came here, actually, last year, September 11, when I heard Luis Castro's speech, I learned two words in Catalan. Visca Catalunya. Visca. Lliure. Lliure. A Figueres, el periodista ha aprofitat per visitar el Museu Dalí.